Bueno, pues vamos a proseguir. Continuem. Hemos estado antes en este espacio de cultura. Abans estàvem en aquest espai de cultura, que com deia la Natàlia és un espai de cultura, no de diversió, també és de silenci, de transformació, aquesta necessitat de coneixement, d'obrir altres portes. I indubtablement un dels molts creadors que hi ha al món està aquí amb nosaltres, Abdelrahman Sissako, un creador que ens obre uns universos d'una bellesa i d'una poètica extraordinaris, amb gran finesa, elegància. Ens introdueix en realitats que canvien la nostra manera de mirar el món. I li hem demanat que, amb aquesta frase de Camus que diu «Viure és no resignar-se», l'obra de l'Abdelrahman està en aquesta línia i per això estem molt contents de poder-li donar la benvinguda aquí, a Sant Lluís. Què he de fer? Gràcies, en primer lloc. Gràcies per donar-me l'oportunitat de descobrir aquestes trobades i m'agradaria agrair a Miguel Ángel Moratinos, molt especialment, que per mi ha estat la persona que va desencadenar les meves ganes de ser aquí i és important, i aquestes ganes han estat possibles perquè ell va anar a la trobada ens vàrem trobar, i el fet que avui sigui aquí vol dir que les trobades són molt importants, més que mai. I d'aquesta manera és com podem compartir millor les coses, i m'agradaria agrair a la Sandra per la seva manera molt intel·ligent de convèncer i d'acompanyar algú perquè vingui aquí. És una manera dolça i amb una mica de pressió alhora, i que fa que jo avui sigui aquí. Per tant, gràcies. Gràcies per aquesta feina que heu fet. Jo estic aquí en una posició, en una postura que no és realment la meva feina, parlar, dir coses. Penso que la cosa més important que aprenc en ser aquí és poder-vos escoltar aquest matí. Totes les persones que han parlat, ha estat molt interessant el que han dit. I durant aquest moment de silenci és quan també aprenc. I si se'm dona la paraula, penso en un proverbi del Congo que diu: quan et donen la paraula, quan pots parlar, tingues pietat dels que t'escolten. Per tant, no us envejo, els que m'escolteu. L'Agnès ho ha dit i abans també s'ha dit, el pensament de Camus és tan bonic i aquest pensament també m'allibera, perquè no es tracta de parlar, de prendre la paraula. El que és fonamental, el que és important és l'acció, i no només l'acció com a creador, sinó que jo vaig néixer i vaig créixer a l'Àfrica. Pertanyo potser a aquest món més oral, i l'oralitat no vol dir eloqüència, però sí que pertanyo a aquesta cultura de l'oralitat, i també vinc d'un lloc
Vaig créixer al Mali, a Mali, i ràpidament vaig ser conscient, i aquest matí hem parlat de consciència també, l'alcaldessa de Menorca ha parlat de la consciència, l'alcaldessa de Sant Lluís, perdó, ha parlat de la consciència i del col·lectiu. Jo formo part d'una família nombrosa, érem 14, però érem 25 membres de la família perquè el meu pare havia agafat o també educava els fills dels seus germans que no havien anat a l'escola. Els seus germans eren camperols i el meu pare em va portar els fills dels seus germans a casa a viure amb nosaltres. Per tant, vaig créixer en una família de 25 persones. Dormíem gairebé per torns perquè no hi cabíem i em vaig aprendre també a compartir. I aquesta cultura de compartir em va fer la persona que sóc i justament quan creo és per compartir amb els altres. Compartir i crear no vol dir necessàriament tenir raó. No tenim necessàriament raó, per això hi ha aquesta necessitat de crear, de fer coses, i quan es creix amb una manera d'injustícia davant la resta del món, perquè penso que el món que m'envolta, el nostre món, és un món on alguns dominen els altres i és un món que no comparteix massa i que per tant desequilibra les coses inevitablement. He fet una pel·lícula que es diu Bamako perquè Bamako era un procés, imaginar el que passa al tribunal del meu pare, fer venir jutges, advocats, davant d'un públic testimoni, que són persones, a vegades persones que no tenen feina, persones pobres, i vaig fer servir l'art per inventar un judici impossible. És a dir, denunciar el Banc Mundial o el Fons Monetari Internacional. No és possible, són institucions que han estat creades per dominar els altres, però que cap estat o cap estructura no pot denunciar el Banc Mundial o el Fons Monetari Internacional. Un sistema de desenvolupament i que ha estat imposat a països com el meu, el país del que vinc. L'ajustament estructural, ells n'hi diuen. És un sistema que, per dir-ho ras i curt, deia l'Estat no s'ha d'ocupar de la cultura, no és la seva feina, per tant, tanquem els teatres, els cinemes. La funció de l'Estat tampoc és l'educació, es redueix el nombre de mestres. Quan jo era petit érem entre 70 i 80 a la classe, perquè l'educació no era una cosa de la que s'encarregués l'Estat. Justament aquest ajustament estructural que va empobrir el país i la població. Però, tot i així, no podem denunciar aquest sistema que ens va ser imposat. No és possible. I davant d'aquesta injustícia vaig inventar aquest judici. Penso que aquesta també és la funció de l'art.
dir que si no podem canviar les coses, com a mínim som conscients de les coses. Això també s'ha expressat aquest matí a través del pensament de Camus. Totes les generacions volen canviar el món però no el canvien, i per mi fer Bamako era una manera de mostrar que com a mínim nosaltres sabem el que passa i sabem que estem en aquesta situació. Per tant, la consciència un cop més. Em van convidar a Washington per presentar Bamako al Fons Monetari Internacional i no hi vaig anar perquè estaria davant una sala plena d'economistes que em posarien en una situació de contradicció, sense saber que jo no vull tenir la raó. No he fet aquesta pel·lícula per això. Je reviens sur le monde aussi. I voldria dir que vinc d'aquest món de l'oralitat i no he escrit o vist molt, però amb la meva família vaig estar envoltat d'un tipus d'intercanvi molt important, interessar-te per l'altre que no sap res, perquè hi ha un pensament dominant que a vegades pot ser per mitjans escrits o no, i mica en mica s'han anat ignorant centenars de milions de persones que tenen una identitat, una cultura, que poden aportar coses als altres. Aquest intercanvi ha existit molt poc. És a dir, sovint es parla de l'Àfrica, però l'Àfrica parla poc d'ella, no se l'escolta, perquè el pensament dominant ha concebut les coses d'aquesta manera, i penso que quan es conceben les coses d'aquesta manera ens empobrim tots. No estem, per tant, en un món que comparteix, sinó que concep, idea les coses, i tot va molt ràpid avui. I cal, amb el desenvolupament de la intel·ligència artificial, que cal finançar, es deia abans, però hi ha d'haver també consciència avui per crear un equilibri. En aquest domini de l'altre, que sempre ha existit, i sé que no són coses fàcils. A vegades, si ens embranquem amb una perspectiva més intel·lectual, creem un sentiment de culpa acusant Occident, i no és el que jo vull. La meva primera identitat no és ser africà, és ser un ésser humà. Això és el que m'interessa, és el que em motiva i el que considero un valor universal real. Com a artista, la meva funció i el meu deure és fer conèixer als altres coses de les que potser no són conscients, com el Mahi deia abans també en aquest sentit. La meva funció també és dir certes coses, i no a través de l'escriptura, sinó a través de la creació. La veritable creació no és la que s'imposa a l'altre, sinó la que crea un intercanvi real, la que xiu-xiueja a l'altre. Vaig entendre fa molt de temps ja que m'he d'expressar a través de l'art.
Et cet art que j'ai choisi, qui est le I cinéma par le visuel, he triat el cinema, per tant l'art visual. justement, protester. I justament el meu cinema és un cinema de combat, de protesta. I vaig fer Bamako, que era una cosa contra el Banc Mundial, i he fet altres pel·lícules que parlen d'altres temes. I això em sembla molt important, que sigui un cinema de contestació. Aimé Césaire, un autor que va formar part de la meva educació, deia que el gran drama de l'Àfrica va ser el contacte tardà amb la resta del món, però sobretot va ser la manera com es va establir aquest contacte. El moment en què Europa va caure a les mans del capitalisme, dels financers, i la nostra mala sort va ser trobar-nos amb aquesta Europa. Europa és responsable de la major quantitat de cadàvers que s'han produït al món, o que hi ha hagut al món. I quan diem això, quan ho repetim, que ho repetim és molt important. Per què? Esclavitzar, sotmetre i colonitzar, és a dir, empobrir. I no acabo aquí, tot això no s'ha acabat, continua. I quan dic això, no estic excusant els nostres sistemes polítics africans que s'aprofiten de la situació. Però aquest reflexe de dominar l'altre, d'agafar el que tingui l'altre, empobrir-lo, perquè mica en mica es converteixi en una bomba de la que hem parlat abans, amb boles de foc. I el perill veritable al qual la humanitat ha de fer front avui dia. I en comptes de compartir millor el que ens pertany a tots, preferim aixecar murs. I tots aquests murs que es construeixen avui per separar els que són pobres dels de l'altre costat, totes aquestes policies, el Frontex, que alguns pensen que els protegeixen de la misèria, tot això són mentida, són enganys. No ens podem desenvolupar creant barreres físiques, això és impossible. Ens protegim durant un temps, però el temps s'acaba. I quan no fem una feina de realment compartir, de fomentar el fet de compartir, la missió dels estats, de tothom, seria fer que la cultura fos la veritable riquesa. L'educació també. Això és el que protegeix realment. I el que no protegeix és aquest altre pensament que veiem cada dia, o els pressupostos destinats a armament que augmenten a molts països, que la humanitat, la civilització que pretén ser tan civilitzada, i al capdavall estem tots segrestats per aquest capital, que és aquest capital, és el veritable càncer que contamina tot, que ho neutralitza tot, és el que veiem avui i no sabem què fer. Per tant, simplement he de dir que estic totalment
amb relació i amb simbiosi amb el que s'ha dit aquest dematí també, amb el que heu dit també aquest dematí. Ça me réconforte parce que I és quelcom que em reconforta, quand je fais aujourd'hui, je vis de deux façons. perquè jo visc de dues maneres. Je fais un film Quan treballo, quan faig una pel·lícula o quan faig una òpera, avec ceux qui tinc un lligam, partenaires. una relació amb els qui confien en mi, amb els meus socis, Depuis quelques années, però quan no faig això, des de fa uns anys, en Mauritanie, qui est un pays de désert que vous connaissez, a Mauritània, un país amb desert que coneixeu, avec ma femme, estic mobilitzat. Em mobilitzo també amb la meva dona i amb d'altres persones que tenen aquesta sensibilitat i protegim 100 hectàrees d'acàcies que estaven en perill, et coupé pour faire du charbon, que parce que pauvre, les tallaven per fer carbó també. El nostre reflexe és de protegir aquest lloc, és de protegir aquests arbres, és tornar a plantar aquest bosc. de faire quelque chose. Els boscos són rars allà i per tant és una acció, és de fer créixer les coses i és en l'acció que podem realment fer un do, i això s'ha dit. On a parlé des dons. Hem parlat de dons. Franck, voilà, que je connaissais pas, En Franck, que no coneixia, que estava aquí, dans sa réponse, doncs en la seva resposta abans algú ha parlat de la noció de do, donar i rebre. ce sont des valeurs Penso que són valors extremadament importants de plus en plus conscients. i Et en sóc cada vegada més le conscient. travail est extrêmement difficile. parce Aquest que treball és extremadament difícil perquè une ignorance totale, aussi bien des politiques. afrontem una ignorància dels polítics, així com els Vraiment pas sensible à des choses comme ça. socis occidentals europeus que no tenen cap sensibilitat. Ells fan creure que Les grands sommets sur tenen sensibilitat respecte del medi ambient, hi ha grans cimeres sobre el medi ambient arreu del món cada any, però quan hi ha projectes com aquest, persones que, doncs, sense cap ànim de lucre, estan protegint els boscos, quan volem atraure l'atenció captar l'atenció de les institucions, hi ha un silenci increïble al voltant d'això, al voltant d'aquestes accions de sensibilització. Jo diria que ens desanima d'alguna manera. Camus, mais j'apprends tous à Camus ici. I en Camus, encara que us he de reconèixer que ho estic aprenent aquí avui, Camus deia que havies d'estar una mica boig per atrevir-te a fer coses. Sí, has d'estar una mica boig per implicar-te i fer coses, fins i tot davant d'aquesta indiferència, davant aquest tipus de mentida o d'engany que jo formulo, que les mentides que s'estableixen en formes de cooperació, de pensament, a través del pensament. És increïble. És increïble i no és possible perquè aquest pensament doncs, no confia en el poble ni en els individus. Confien en el sistema, en els representants polítics, però compartir realment amb els grups per fer coses i canviar el món no és el cas. I per tant, tot això desespera. Però una vegada més és la consciència el que és important, ser-ne conscient per poder canviar les coses, canviar a través de l'acció, sigui quina sigui la forma de l'acció. És per això que dic que el que passa aquí és una acció real, concreta, donar la paraula i permetre als altres que escoltin. Potser no som gaires, però és una gran tasca la que podem fer. Algú que torni després d'aquestes trobades, Camus torni al seu país per doncs, mantenir viva aquesta flama. És aquest combustible que l'art, les paraules, la poesia doncs es poden instal·lar, es poden establir
en l'esperit i en la ment de molts de nosaltres, i quan tornem a casa doncs ho farem i ho divulgarem i no deixarem res, no deixarem estar les coses. Gràcies. Moltes gràcies per aquest discurs tan lúcid. Avui la nostra alcaldessa ha parlat, ha dit que la crisi climàtica està desenfrenada. No me atrevo. Ok. Je vais le faire. Trois. Donc je crois que c'est... J'en avais mis un sur le conseil. Ok, merci. Non. Oui. Oui. Buenos días. ¿Me escucha? Bonjour. Bonjour. Sí, No, em sent... Sí, començava dient-li, elogiant el seu discurs, la seva intervenció pausada i lúcida. De veritat, moltíssimes gràcies. Té tota la raó, això, aquest missatge seu cal que es multipliqui. Avui la senyora alcaldessa ens ha parlat que la crisi climàtica estava desenfrenada. Més endavant el senyor Moratinos també ha parlat de la crisi planetària. La senyora Agnès Spiquel ha parlat de catàstrofe climàtica. Una pregunta, vostè té por? Hauríem de tenir por? Penso que una de les coses que desitjo per tothom, també pels meus fills, és que no tinguin mai por. Perquè penso que la por és un sentiment que anul·la moltes coses. I hem d'evitar de tenir por. Perquè quan un té por és difícil de crear. I bé, per què dic això? Jo he fet una òpera recentment que s'anomena Le vol du Boli en el teatre del Châtelet. I quan m'han proposat de fer una òpera era de fer-ho sobre o a partir de la idea d'un compositor anglès, Damon Albarn, i el teatre del Châtelet em van convidar, em van proposar de fer una òpera i els hi vaig dir dues coses. En primer lloc, els hi vaig dir que no havia fet mai una òpera i en segon lloc que no he assistit mai a una representació a l'òpera, però que ho faré perquè no tinc por de fer-ho
I perquè considero que és una sort i si m'ho proposen de fer-ho és que en un teatre tan important com el del Châtelet és que confien en mi. I en tercer lloc al Châtelet hi duré Àfrica. Aquesta ha estat la meva condició. Imaginar una òpera en què Àfrica estarà representada en aquest teatre. I a la directora d'aquest teatre, Setchiné, li vaig dir una frase, li vaig dir: jo el que faré és dur Samba Diallo a l'escena. I em va dir, qui és Samba Diallo? Sabem que és un gran actor o un cantant. És el guàrdia del teatre, el vigilant del teatre. Em va dir, sí? I vostè el conec? No. L'he saludat, li he demanat com se deia. I cada dia ella, doncs, quan entra es troba amb aquest vigilant, però no sabia com s'anomenava. I és per això que li vaig dir que posaria el samba a l'escenari, és a dir, l'anònim. És aquest el sentit. I no tinc por, com deia, no tinc por en el sentit que ni en la meva feina estic molt preocupat, sí, estic molt preocupat perquè veig que la mentida, doncs, la mentida té més força, el que predomina és la mentida. Tot està fet per fer trampa, per enganyar. Hem parlat dels mitjans de comunicació aquest dematí, però cal que hi hagi un canvi radical, i perquè hi hagi aquest canvi, perquè la gent se sorprengui i pugui reaccionar, cal entendre que no s'ha de crear aquesta separació entre les persones, ni pels diners ni per aquest sentiment de superioritat o de coneixements que estan aquí. I la majoria de la gent tenim la sensació que hi ha una Àfrica pobra i una Europa rica, i és totalment fals. El món no és així que funciona. No hi ha una Àfrica pobra i una Europa rica. És això. No hi ha una Àfrica que necessiti ajuda, tampoc no, la realitat no és aquesta, però això és el que fem creure. I el gran drama d'aquest continent és que l'Àfrica no és pobra, és víctima de les seves riqueses, aquesta és la realitat. És per això que deia que no estem en un món que estigui realment compartint. I és veritat, quan veiem el que passa avui respecte del medi ambient, jo us he explicat el meu petit exemple d'aquest bosc d'acàcies, però aquest petit bosc d'acàcies és molt en un país com el meu. Però veure que els qui han anat a l'escola, els qui tenen els mitjans, els que tenen un poder de decisió, els que parlen del medi ambient, etc., són incapaços d'acceptar projectes així, de fer-los avançar, i això em preocupa. Sí, permeti-me. Jo soc metge jubilat i soc un avi espantat, i parteixo de la base, a partir de la meva experiència mèdica, que quan algú li dius que té un càncer, aquest diagnòstic infaust provoca en aquella persona una necessitat de canvi. Canviaré la necessitat de viure, a veure si puc fer alguna cosa i curar-me. Per què no acceptem que el planeta té un càncer i que hauríem de canviar la manera de viure per veure si aconseguim curar el planeta i nosaltres mateixos? Gràcies. Jo no sé si sabria respondre realment a aquesta pregunta, intel·lectualment a aquesta pregunta, però
No sé què respondre-li. Jo penso simplement que a poc s'han fet les coses per transformar els homes i torno a Camus, que parlava de la felicitat. Això ho he après avui i quan definim la felicitat no la tindrem mai, però hem creat unes imatges, hem creat formes perquè tot respongui a aquesta manera de produir. Tots aquests Zares, H&M, etc. És aquest condicionament. Però cal canviar la mirada, canviar aquesta mirada és molt important. Faig una defensa de l'Àfrica perquè hi visc. Faig aquesta defensa de l'Àfrica com a símbol, aquesta reivindicació. Cal canviar la nostra mirada sobre aquest continent. No és un continent que vulgui marxar, la gent viu allí i és feliça i és infeliça. Allí hi ha gent que guanya i gent que perd. Hi ha una energia, hi ha una gran força vital, una força vital increïble, hi ha una energia real i també un compartir real. Hi ha una sèrie de col·lectivitats d'aquesta realitat, però aquesta realitat immensa és totalment ignorada. Anem fins a pensar que si estan aquí a Europa pensem que no és una riquesa i que és un perill, però això és totalment absurd, perquè l'intercanvi sempre és beneficiós. No dic que haguem d'obrir les fronteres, però estic parlant de la mirada que tenim, que projectem sobre l'altre, sobre els altres. Buenos días, Albert. Sí, bon dia, Abderrahman. Lo primero agradecer. Volia donar-li les gràcies. Quan ha començat la seva exposició, per mi ha estat molt revelador com la invitació us ha arribat, com us han acompanyat per acceptar aquesta invitació de manera suau. També va ser un aprenentatge veure que aquest agraïment pot venir de diverses vegades. Això té més sentit quan comentaves que has rebutjat la invitació a parlar, anar a parlar o reunir-te amb la gent del Banc Mundial. Tinc moltes coses al cap, les estic mirant de posar-hi ordre per fer-te les preguntes. Han sortit moltes coses, però no s'ha parlat de privilegis i tu, precisament el que has compartit amb nosaltres, em fa pensar en el nostre propi privilegi, que com a societat europea encara no hem parlat del privilegi que tenim. És complicat reconèixer-se privilegiat i ser responsable d'aquest privilegi. Jo vinc de viure a Amèrica Llatina. Gràcies per ajudar-me a pensar amb les teves paraules, perquè quan deies que no hi ha res a fer contra les polítiques del Banc Mundial, he pensat en el nostre privilegi i el privilegi que és per nosaltres ser còmplices d'alguna manera de saber, de conèixer les polítiques del Banc Mundial i del FMI i de permetre'ns precisament des del nostre privilegi de no ser actius qüestionant aquestes accions allí on vivim, allí on treballem, allí on es produeix injustícia a través d'aquestes polítiques, sobretot tenint en compte que el propi Fons Monetari Internacional reconeix que les seves polítiques i els seus programes i receptes fallen. Bé, que no estan bé. Nosaltres en som còmplices des del nostre privilegi i aquesta era la reflexió. També, no sé si Abderrahman és per a tu o per totes nosaltres, hi ha la sensació també que tenim una mena de limitacions, no només aquests murs físics, sinó també uns murs mentals que ens fan pensar
que el que esdevé a altres països no ens arribarà. Ara la guerra és important perquè ens passa a nosaltres, quan normalment la guerra està en altres llocs. Quan vaig viure a l'Amèrica Llatina, aquí s'ha utilitzat la paraula populisme i és quelcom que em sorprèn quan torno a Europa, aquesta idea del populisme. Com s'entén el populisme? Hi ha hagut diverses lluites per canviar els relats amb els fons voltors, hi ha moltes polítiques amb què s'han aconseguit coses, com per exemple reconèixer que els fons voltors poden arribar a destruir un país, bàsicament. S'ha parlat de mitjans crítics. Penso que els mitjans de comunicació no van en aquesta línia. Som tots una mica responsables de permetre que les reflexions que es fan en altres països, en altres continents, no ens arriben a nosaltres. I, per tant, t'agraeixo que hagis acceptat aquesta invitació per dur-nos a aquestes reflexions. També una altra cosa en què m'has fet pensar és aquesta idea de l'alegria, aquest positivisme que també ha d'estar present. Una persona que fa política ha de ser optimista. No sé si ho ets, però si més no, com has dit, doncs no et permets tenir por, i això em sembla molt bé. Sí, moltes gràcies. Bon dia. Volia preguntar-li, no li sembla un error haver desaprofitat l'oportunitat de demostrar el seu cinema al Banc Mundial amb el seu talent? No pensa vostè que mostrant el seu talent potser canviaria la manera de veure el món per part d'aquests economistes? No, he mostrat la pel·lícula, però el que no he fet és que no hi he anat. La pel·lícula s'ha visionat. Jo, com deia abans, no volia estar en un debat amb economistes. Aquest no és el meu objectiu. Sí, moltes gràcies per la seva intervenció. Estic totalment d'acord amb vostè en tantes coses. Àfrica és tan rica i té tantes riqueses, tants recursos, art i coneixement per part dels indígenes del continent. I crec que és prou important subratllar aquests relats que hi ha per part dels autòctons, més que no parlar d'aquests continguts exòtics de què s'ha parlat també. La pregunta que li faig com a artista i defensora, com crea un equilibri entre el donar i el rebre? Bé, no és fàcil de respondre-hi. Crec que hem de fer coses com aquestes trobades i multiplicar-les. Multiplicar aquestes trobades, que siguin físiques, que la gent es reuneixi, que la gent reflexioni, dubti, es projecti. Crec molt en això. És l'energia de ser optimista. L'optimisme és quelcom de molt important, tenir esperança, ser optimistes, perquè quan un és optimista pots construir fins i tot en la pobresa, pots construir coses. Una família pobra que no és optimista no pot educar els seus fills. Tot és així. I el món és el mateix. No ajudar-se, no cedir, no desesperar-se, no abaixar els braços. Sí, gràcies. Moltes gràcies per la seva feina. Començaré dient que, bé, això ha arribat en un moment fonamental de la meva vida i hi ha hagut una gran influència en la manera en què faig pel·lícules. Això que vostè ha dit sobre les històries orals
a Algèria és com recollim els nostres relats, les nostres històries. I és meravellós. A Nigèria, el nostre país, és així com es conten les nostres històries, com es recullen, i les coses es transmeten d'una generació a l'altra a través d'aquesta oralitat. I jo em pregunto, en la seva obra, com juga amb els fets i la ficció, com crear aquest ball entre els fets i la ficció. Començaré explicant i dient que la meva manera de crear o de fer pel·lícules hi ha una cosa que és molt important per mi quan parlem de creadors, d'artistes, i és no anar a buscar les coses molt lluny, buscar al voltant nostre, el que expliquem està al costat nostre. És la veritable manera de ser universal. I l'universalitat, l'universalisme és això. No és adreçar-se a l'altre, assemblar-se a l'altre, sinó que és, per mi, explicar-nos o crear personatges en les pel·lícules que fem que tinguin, per exemple, un valor, una valentia que jo no tinc. Si els meus personatges són valents és perquè jo no ho soc. I personatges també que s'assemblen a mi perquè en la seva fragilitat. No busco, no vaig a buscar les coses molt lluny, les busco de prop. La confiança que tinguem en el que ens envolta, perquè és d'on venim. I quan vaig presentar-me a fer les proves d'entrada per entrar a la Facultat de Cinema de Moscou, tenia 19 anys, i jo no estava preparat en el sentit occidental del terme. Per ser cineasta has de tenir formació, estudis, i la cultura és conèixer Mozart, Tchaikovsky, Picasso o Van Gogh. Són les referències que cal demostrar que es té aquests coneixements per ser cineasta. I jo no tenia aquestes referències, aquest coneixement. Jo no sabia qui era Picasso, Van Gogh, no havia escoltat mai Mozart o Tchaikovsky. Però jo estava convençut d'una cosa, que en la meva cultura, que en la meva identitat hi ha una música que escolto i que és també universal, com ho és la música de Mozart o de Tchaikovsky. Quan parlo de l'Àfrica i de la mirada de l'Àfrica és d'això. Podem pensar que Bach no va néixer a l'Àfrica, però tot forma part del mateix. Jo estava convençut que tenia alguna cosa però que no sabia com explicar-la. I si no coneixia la pintura, per exemple, no coneixia els grans quadres, vaig créixer en un pati on es penjava la roba que s'havia rentat i hi havia un intercanvi de colors i jo tenia la impressió, veia tot això cada dia, tenia la impressió que la meva mirada, i ho dic ara, després del temps, que la meva mirada estava alimentada per una cosa que era que li donava sentit. Quan ets nen et passen coses que donen sentit. Per tant, donar valor als moments. I el perill d'avui és que es dona valor a una cosa en funció d'una identitat cultural predominant o en funció d'uns llocs predominants. Ara hem fet que les capitals del món siguin 5 llocs. Washington, Barcelona, París, Londres.
Això és el món i Beijing, això és el món i no podem definir el món d'aquesta manera, però sí l'hem definit d'aquesta manera i alimentem, eduquem els nens d'aquesta manera a les escoles i creixen amb aquest coneixement, no creixen amb una identitat universal dient soc espanyol, soc finlandès, tinc això, però a Burkina Faso, la persona de Burkina Faso té la seva cultura, els ruandesos tenen la seva cultura i tenim coses que podem compartir i intercanviar. Jo vaig aprendre moltíssimes coses quan vaig estudiar a Moscou, quan anava al ballet o anava a teatre. Vaig aprendre moltes coses. I vaig afegir tot això als coneixements que ja tenia. Però les persones amb les que estudiava tenien els seus coneixements. Aquestes persones no esperaven res de mi. Pensava que no es podia donar res. I això és el que empobreix a la nostra humanitat. I no sé si aquesta era la resposta a la seva pregunta, però penso que el que és important, fonamental, és definir-se com una persona rica, vingui d'on vingui, una persona rica, forta i útil. Perquè si pensem que són els altres que canviaran les coses, no canviarà res. Cal que tots ens sentim útils i fem el canvi. Moltes gràcies. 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 Moltes gràcies, moltíssimes gràcies, Abdelrahman, per mostrar-nos com la teva denúncia es fa sense crits i es fa amb aquesta dolçor a través de la teva sabidoria. Moltíssimes gràcies. Bueno, pues nos vamos ahora a comer. Ara anem a dinar i tornarem a les 4, una miqueta abans per començar a les 4 en punt, amb la Laura Fernández i l'Antonio Muñoz Molina. Fins ara.